L'Ajuntament t'informa. Perdoneu que estigui adormit, però he matinat per agafar el bicing. M'encanta, però no m'oriento bé. Em perdo i sempre acabo fent la volta a Barcelona. Òscar, en una Smart City com Barcelona pots calcular la ruta més segura per anar d'un lloc a un altre gràcies a l'aplicació gratuïta del bicing. I em dibuixa un mapa perquè no em perdi. Esclar, i també pots consultar la disponibilitat de bicicletes en temps real i des d'on vulguis. S'ha acabat això de matinar i donar voltes. Òscar? Sí, Natalie Portman, sí que vull casar-me amb tu, sí. Ajuntament de Barcelona.